Una princesa pirata va trobar-se amb una rata que escombrava l'escaleta de Belén. Cansades de crims i càstigs van muntar-se en l'escombra per volar per mons fantàstics de Ponent. Primer van anar a la granja, però els porquets les van fer fora perquè no complien cap dels manaments. Per no fer-se comunistes van sortir per l'autopista amb la tovallola onejant el vent. Van trobar-se amb un drac blanc que volava com un peix i endarrere de l'orella el van rascar. Es va quedar tan a gust que els va cantar una cançó i els va portar fins la cova del tresor. Van topar amb un monstre lleig que volia menjar peix i acariciava amb els seus dits un gran anell. El van convidar a dinar a la plaça del Diamant on es va acabar endrapant tots els ocells. Després de menjar gaspatxo es van trobar un carter borratxo que no sabia ni com dibuixar un xai. Va pintar 4 elefants enfilats a una tortuga que nadava dins d'un mar d'estels gegants. La rata i la pirata no entenien què passava, tot semblava ben estrany al seu voltant. Res tenia cap sentit perquè mai havien llegit i se'ls havia estovat ben fora el cap. Com que no sabien què fer, es van perdre pel carrer, la llengua dicta se les va trobar plorant. Els va dir: no us preocupeu, jo ho arreglo en un moment, no esteu pas tan malament. Sabeu el que us diria per tornar-vos l'alegria? Necessiteu fantasia, vers i prosa, poesia, no els hi tingueu pas mania. Parlem de